La festa major és cultura popular en estat pur. És el moment més important de l'any, ja no només com a casteller, sinó com a gracienc. La festa major de Gràcia és la tradició que porto arrelada al cor des de petita. Calor, castells, festa, amigues i amics. És un moment molt intens del mes d'agost en què la vila de sobte creix i es converteix en un espai màgic. És el moment en què et retrobes amb amics i amigues que es passen l'agost a Barcelona, però també et retrobes amb veïns i amb veïnes. És un moment molt festiu, però a la vegada també de molta feina. La festa major de Gràcia és guarnit, sobretot, veïnatge i també molta il·lusió. Bàsicament són uns sentiments que sent la gent. No sé, una explosió de moltes coses. És viure a la plaça de Vila 7 dies a la setmana i, no sé, és estar content tota l'estona. I molt cansat també, acabes mort. És un moment únic, és un moment preciós, és un moment de trobada, és un moment històric. Queda a la història per sempre més. Per mi és una comunitat que fa una celebració i es reconeix a ella mateixa com a comunitat. Jo crec que és el millor moment de l'any. És un moment que, des de luego, totes les gralles esperem moltíssim perquè hi ha 1000 actes on hi som molt presents tocant i formant part de la cultura del barri. Per mi és germanor, és família, és compartir el que som, el que tenim. És il·lusió i passió per celebrar plegades un esdeveniment únic de la vila i gaudir durant una setmana del que vol dir ser part d'aquesta vila. La festa millor i més popular és la nostra festa major de Gràcia. La festa major de Gràcia és trobada familiar. La meva vida. És una setmana on es culmina, per mi, un procés màgic, que és que en un territori de més de 100.000 habitants es puguin arribar a reunir certs veïns per fer una cosa col·lectiva. De treure tot aquell orgull gracienc que tenim, fins i tot els que no vivim a Gràcia però ens sentim graciencs. La festa major de Gràcia sempre m'ha agradat molt perquè sempre ha sigut molt important i sempre s'han guarnit molts carrers dels que ara ja no s'han guarnit. La festa major de Gràcia per mi és alegria i és l'ocupació o la recuperació del carrer per les persones. Són 4, 5, 7 dies, perquè els 2 últims va estar tan empatat que ni els comptes, de festa, dinars a la plaça, passar calor i de castells, no? També es fan castells. Doncs la festa major de Gràcia és, avui en dia, una festa major de barri, pensada quan els barris eren realment barris isolats, altres barris, que formaven part de la ciutat, però que avui en dia s'ha convertit en una festa major pràcticament de Barcelona, visitada no només per la gent del barri, sinó per gent de Barcelona i per tots els turistes que volen venir a Barcelona al mes d'agost. Per mi, la festa major de Gràcia és recuperar la cultura, recuperar-la als carrers i recuperar-la des dels veïns. La festa major de Gràcia per a mi és alegria, diversitat i color. Per mi la festa major de Gràcia és herència i tradició. The festa major is tradition, creativity, hard work with your neighbors and magic. Per mi és el record d'infantesa, de passar-ho molt bé amb tots els companys i companyes veient els guarnits als carrers. Estàs esperant tot l'any que arribi la festa major, sobretot pels castells, lògicament, però també pel guarnit i perquè és un moment on a més hi ha molt d'acompanyarisme i és l'oportunitat en què ens trobem companys de la colla que potser habitualment no ens veiem o gent de Gràcia, és un moment de trobada comú. És un dels moments esperats de l'any, és un moment on castellerament podem treure tot el que tenim dins i tot l'esforç que hem fet prèviament per demostrar el que som com a colla. Per mi és unes minis vacances compartides amb els veïns i amics. És un moment especial en el sentit que ens passem molts dies compartint estones amb la gent, xerrant. Un moment on s'ajunta molta gent per participar i fer equips, per dir-ho d'una manera, per demostrar el que sap fer tothom. Amb el temps has vist que és una manera de fer colla i de fer amistat amb gent, perquè fas molt bon veïnatge i t'ajudes
mútuament. Per mi la festa major és un moment ideal per retrobar-se els veïns, per fer coses conjunt, d'altra manera no ens veuríem gaire. És una vocació de records, records de quan era petit. La meva àvia vivia a Gràcia i la vaig viure com una cosa molt especial. No? Jo que sóc de fora, personalment puc dir que no he vist res més a qualsevol lloc on he viscut igual que la Festa Major de Gràcia, en aquest sentit, no? De fer fraternitat, d'estar tothom junts disfrutant de les mateixes coses, és algo molt bonic. La Festa Major de Gràcia és la culminació de tot un any de companyerisme i de bon veïnatge. A mi la Festa Major és sobretot de la comunitat, saber qui veu ara els veïns i parlar amb ells. Per mi Festa Major de Gràcia és això, jo ho reuniria amb grup, amb l'estiu i amb calor, amb els dos sentits. Per mi és una setmana molt esperada durant tot l'any i en la que es crea un ambient molt familiar, molt xulo a la plaça, en la que és màgica. La Festa Major de Gràcia és una disbauxa, un viu impressionant, meravellosa. El moment culminant d'una cosa que portes els veïns tot l'any treballant i disfruten durant una setmana o intenten disfrutar durant una setmana si els hi deixa tota la gent que veu per aquí. La Festa Major per tots els graciencs i gracienques és el moment més esperat de l'any, on, a part de fer l'activitat que ens agrada, que en el nostre cas és Castells, doncs gaudim tots junts d'una setmana absolutament màgica.